Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor. Avui abordem la qüestió turística. Estem a les portes de la campanya estival i és necessari pegar una ullada enrere per veure ser balanç del que ha sigut aquest primer semestre de l'any i sobretot de cara a les perspectives que tenim d'aquesta campanya estival. Per abordar aquesta qüestió turística, com sempre tenim representants de la Corporació Gandiana, i ens hem de la presentació el senyor Manuel Millet, en aquest cas representant de Vox a l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, moltes gràcies. Una setmana més també estan nosaltres el representant del grup municipal del Partit Popular, David Ronda. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tots vosaltres. Ens acompanya i és de justícia la regidora de turisme, en aquest cas Valvina Sender, representant també del Partit Socialista. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I que la presentació, en este cas, en Alicia com a primer tinent d'alcalde i també representant de Més Gandia, l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Bé, ens n'anem a publicitat, eh, qüestió d'un minut, i tornem a seguir. Ya estén de tornada, abordé la cuestión turística, ...los deportes de la campaña estival. Hay muchas cuestiones en pendencia para hablar. Señor Millet, eh, inicia la, esta, esta primera ronda en su SUCAS. Claro, eh, bueno, eh, primero decir que desgraciadamente solo podemos hablar de turismo porque parece ser que es la única actividad eh, que nos ha permitido realizar eh, Bruselas y sus políticas económicas. Tenemos el resto de sectores en una situación de total ruina. Y eh, bueno, pues vamos a analizar qué se ha hecho en el tema turístico y si hemos conseguido la tan ansiada desestacionalización o hemos hecho, dado algunos pasos en función de conseguir esa desestacionalización. Recuerdo que el problema que tenemos aquí es que eh, la mayor parte del año el 90% de nuestra industria hotelera está cerrada, eh, lo mismo pasa con los restaurantes. Entonces, eh, ¿qué, hemos, ¿qué hemos hecho al respecto? Pues bueno, la, la cuestión es que, recuerdo que acudimos a Fitur, Fitur se hicieron dos propuestas, Días Frikis y Mr. Gay. Pero eh, aparte de eso, no se, no se ha participado en ninguna actividad de, en ferias en el extranjero que consiguiera, en definitiva, atraer gente a la playa de Gandía y consiguiéramos, en definitiva, esos nueve meses en que la playa está inactiva, eh, darle darle una actividad. Entonces eh, entiendo que solo dos eventos es algo eh, totalmente insuficiente para salir del atasco en el que nos encontramos y creo que tenemos que salir de, de España, tenemos que ir, por ejemplo, a ferias en Alemania, por ejemplo, en, en el, bueno pues en Dinamarca, en fin, en cualquier país donde podamos, en definitiva, encontrar eh, un turismo que, eh, en definitiva, aquí no tenemos. ¿no? Eh, no, no tenemos tampoco una agenda de eventos eh, de todo el año que, en definitiva, nos permita tener la playa ocupada y, y en funcionamiento, y otro problema que tenemos es que, bueno, a mí me lo comentaba un señor que tiene un pequeño negocio en la playa, bueno, pues que dice vienen tres personas, se sientan en una mesa, piden una pizza y una botella de agua de litro. Claro, tenemos que ver si conseguimos elevar un poco el nivel de la gente adquisitivo, el nivel adquisitivo de la gente que viene, porque eso redunda en los beneficios, definitiva, de todos los negocios que hay en la playa. Y bueno, pues eh, entiendo que el ayuntamiento en este sentido está en una situación bueno pues eh, apática porque no, no hace nada al respecto y esa es la crítica que hace que hace Vox está en una situación de, de, de stand by, no estamos consiguiendo desestacionalizar. Eh, y el ayuntamiento no está ejerciendo la labor que le correspondería como tal de motor de la actividad económica de la ciudad. En ese sentido, creo que bueno, pues parece que se haya desterrado por parte del gobierno municipal la palabra prosperidad de su diccionario y no estamos, en definitiva, generando oportunidades ni generando negocio. Stand by, apatía, señor Izquierdo. Jo crec que és que jo sempre dic que el desconeixement és molt atrevit i és el que sempre el representant de Vox eh, ens demostra en este programa. Ell com no té ni idea de les coses que se realitzen perquè dir que no hi ha una agenda d'activitats és, és directament mentir, jo entenc que vostè no vol mentir, senzillament és que com no ho sap ho diu i ja està, però a la platja de Gandia i a Gandia anir en activitats ja li dic jo que ho fan tot l'any. És més, el concepte de desestacionalització és que està allà ja de moder total. És a dir, ja no se treballa pensant en fer campanyes d'estiu a novembre, és que per si la definició ja cau pel seu propi pes, i és més, justament la càtedra d'innovació en matèria turística que l'Ajuntament de Gandia té amb la Politècnica de València treballa tota aquesta tipologia de conceptes i principis. Ara el que se tracta és de treballar el destí des de la seva realitat, la seva peculiaritat i els seus potencials al llarg de tot l'any. D'aquest concepte ja desestacionalitzat no existeix. Portar turistes que vulguem veure la platja en novembre no té cap sentit. La gent a l'hivern opta més per destins de muntanya i a l'estiu per destins de platja una de les joies de la corona si al municipi de Gandia és la platja, això és una qüestió inqüestionable, però nosaltres hem treballat molts altres productes al cap de l'any. En aquest cas, el patrimoni, en aquest cas, altra tipologia també, jo crec que s'està apostant molt per la qüestió també dels esports, o de les activitats esportives com una cosa també que... que que activa molt, que seria també així de la platja, per exemple, este dissabte mateix ja vam tenir la 10K, però jo només sé tot el calendari de memòria, però n'han tingut moltes altres activitats que anem tenint. Eh, comentàvem el tema del Freaky Day, que per se va funcionar molt bé, la gala Mister Gay va funcionar molt bé, les jornades ara, el concurs internacional de la Fideuà de Gandia, o esta setmana mateixa comença també el mes de l'Albergina Llistada de Gandia, és a dir, unes jornades gastronòmiques vinculades també a reivindicar un producte de proximitat com és l'Albergina i reivindicar també la importància del sector primari en el seu teixit també gastronòmic. Eh, ara també arriba justament l'estiu, i, I a més la prova d'això no és que ho diga jo, fins i tot eh, jo crec que les últimes dades que es donaven des d'Osbeck i el mateix departament de, de turisme perquè s'agafen també públiques de les ocupacions del pont de Maig, mateix estem parlant d'ocupacions que ronden el 85% de les places hoteleres de la ciutat, estem parlant del que són les falles de Gandia o la setmana de falles i Pasqua, que vam estar al voltant fins i tot alguns dies del 90 i més del 90% d'ocupació. És a dir, per tant, fer aquestes declaracions és tornar a dir, faltar a la veritat, o directament no saber el que s'està fent en la ciutat. Així el que es treballa és des de tots els àmbits, si voleu, després anem més al detall i fins i tot podem avançar un poc que s'es espera d'esta temporada d'estiu, que ja vos dic que les expectatives són molt, molt bones, no perquè les diguem el govern de la ciutat, sinó perquè nosaltres al final parlem també en els sectors que estan implicats i en els professionals, i el que ens diuen és que s'espera una molt bona temporada. Com a inici d'aquest plantejament que estan comentant, eh, hi tenim les, la lectura que ha realitzat el senyor Izquierdo. Senyor Ronda, sí que parlem d'una indústria, en definitiva, un motor per a la ciutat. Eh, I d'ahir la preocupació també, i l'ocupació, en, en el cas del govern local, ens agrada més, ens agrada més, entendem, veurem la lectura del Partit Popular, però n'hi ha que ocupar-se, evidentment, perquè és un motor per a la ciutat. Bé, eh, jo el que, que, que crec que té que quedar clar al final és que acaba de demostrar així el soci de govern que no els preocupa la platja, en el que és eh, en el moment d'invern, no? Eixa situació difícil per... Per què di... Això ho he dit jo. Eh? Sí, acabes de dir que la gent tira més per, eh, cap a la ciutat en hivern i en estiu cap a la platja, no? No, no he dit no? ah, si sí. sí, ho has dit així, Alicia. No he, ja. he dit, a destins de muntanya, imagina, no, de, no he, dit, no he ni a la ciutat. Has dit que tirava més per ahí i que no era una mateixa una preocupació el que és la platja en, en invern. no dones molt bé entendre d'aquesta manera, però bueno, no passa res. Eh, la platja de Gandia, si mirem arrere en aquest semestre, el que queda clar és que al final, ixe, no diguem pues, la desestacionalització, però la dinamització no està sent la més òptima i sols es veure pues, com al redor del 80% d'hotels estan tancats eh? des de novembre fins a maig, a eh, març, a eh, febrer. I això és el que nosaltres, com a pues, el Partit Popular, és el que volem que n'hi hagi una dinamització de, de lo que és la platja, perquè tenim una platja envidiable, i tu ho has dit, Enrique, eh, és un motor econòmic, Eh, tant per a lo que és eh, la creació de llocs de treball durant tot l'any i eh, inclús pues, tota aquesta part gastronòmica que n'hi ha, els, els restaurants, i els bars de, de la platja de Gandia i sobretot els comerços. Ahir també hi ha famílies del xicot comerç que els agradaria poder estar oberts durant tot l'any i si ho veu impossible o inviable pues, eh, per eh, els alts eh, gastos que suposa el tindre la persiana oberta. No? Entonces, eh, faltaria... <coughs> perdó eixa, eixa part de sensibilització i de ganes d'ajudar per part del govern municipal i no està sigut d'aixina. Tenim una, eh, la primera platja de Gandia, eh, la primera línia tanca, en invern inclús, o sigui, per què no l'obrim? Per què no poden passar tots i circular els vehic vehicles per la primera línia de playa i poder aparcar davant de, on vaig a, a, dinar, a sopar o a pegar la a volteta i no tindré que estar eh, fins a segona o tercera línia estiguent aparcant. Eh, també, eh, per que dia el senyor Millet, eh, quan se refereix a aquesta agenda d'activitats, jo també ho he reclamat, eh, de que faria falta de que n'hi haguera aquesta agenda feta, preparada, per a que qualsevol turista estranger, inclús eh, ciutadà de Gandia, sapiguera què és el que se fa durant tot l'any, no són les, fetxes marcades en el calendari que tots ja salen i que estan consolidades eh, eixos eventos, eixos actes o eixa així tan especial, no? Entonces, eh, això és el que també hauria de fer-se eh, de que així la gent pues, també el tindrà una informació eh, i poder així eh, arreglar-se per a poder estar eh, eixe dia o eixa setmana en la ciutat de Gandia estaria molt bé, no? i després eh, crec que falta també molt de, eh, de col·laboració, no se, no se veu eh, i també intentar fer-ho pues, doncs, durant tot l'any, eixa part en el que són els turoperadors, o sigui, un, majors convenis o, o, o col·laboracions en ells per a poder atraure majors turistes a la platja Gandia, és que és de veres, al final són sota cavall rei i, i tres hotels oberts en hivern eh, també deuríem estar lluitant eh, per a que Gandia fos a plaça d'Inserso en la ciutat de Gandia. Eh, al final això també depèn del ministeri, estan governant el mateix color que, que el govern municipal de la ciutat. Entonces, això també eh, estaria bé eh, poder discutir-ho molt més i, i, no, i, i l'Inserso sí que ha vingut a Gandia, però no ha sigut per part de lo que és eh, els sotes de la ciutat. O sigui, eh, ve de fora, tancat de fora d'una altra cadena que al final s'ha vist involucrat en la ciutat. Però eh, hauria d'hi haver aquesta batalla eh, entre el govern i, i administració superior per a que Gandia fos aquesta plaça. I també per el tema del binomi turisme-esport, pues Sí, clar que això també beneficia per a que n'hi hagi una dinamització i una desestacionalització en la playa però eh, no tot va ser l'esport que vaig a, a salvar a la ciutat. Eh, evidentment, ahir està la lectura del Partit Popular. Eh, més enllà de que entenc que la senyora de Senda voldrà contestar cada una de les intervencions de, de, de Cides de, Contertulis, sí que m'agradaria, centrant-nos en aquesta qüestió, una primera lectura del que ha sigut aquest primer semestre de l'any i també, sobretot, Belmina, les, les perspectives de cara a aquesta campanya estival. Nosaltres estem treballant eh, de cara a una legislatura sencera, no de cara a un any, ni de cara a una temporada, ni de cara a un estiu, ni de cara a el que vindrà després de l'estiu, que estem preparant-ho. Estem treballant en eixa agenda, que l'agenda ja de per si, Gandia té moltíssimes coses tot l'any, estem intentant tindre-les totes tancades, eh, en una agenda que de moment és privada i que sí que estan treballant els hotels perquè bueno, eh, en Sant Joan ja tenim hotels que ens han dit gràcies a tindre aquestes activitats hem pogut vendre les 16 habitacions nivell, eh? parlem en els hotels a aquest nivell les 16 habitacions que en quedaven lliures les he venudes gràcies a que he dit que tens un no sé què que té. Ten... Bueno, nosaltres ja hem fet partícip al sector del que és l'agenda Val? Eixa agenda, quan serà pública? A partir del dia 9 presentarem les activitats de dinamització i esperem que no siguin activitats d'un any, sinó activitats per quatre anys. És a dir, que siga aquest calendari el que les activitats que funcionen es queden i les que no funcionen no es queden, però sempre n'hi ha que fer canvis i aquests canvis estem fent-los de cara a una desestacionalització o fidelització, anem a dir-li, eh, de públic, però una fidelització de públic real, no pan per avui i hambre per a mañana ui una operativa de mano. Anem a fer una agenda d'activitats que no la fem de hui demà i pegant una sabata. Anem a fer les coses perquè es queden i perduren i no les tinguem que tirar a la basura. Eh, de tot el que ens eh, estic sentint a banda de veure que algunes persones van a fitur i no s'enteren exactament de lo que és fitur, perquè parlem del Freak Days i del Mr Gay que han funcionat per cert de categories dos que venen per a quedar-se, que anem a treballar en la xarxa per la diversitat, eh, per ser un destí eh, divers, el friki d'ells ve per a quedar-se, no, no, tan sols això, sinó que ve a augmentar i anem a col·laborar més amb ells, Fitur és un escaparate entre quatre coses. No anem a parlar de tot, de tot, de tot el que fem. Hem fet moltíssima faena i moltíssima faena que jo crec que apuntava ja a Alicia transversal, perquè no sols és turisme, que parlar del que fa turisme. Eh, participem de fires nacionals i internacionals, Berlín, Anglaterra, eh, anem a altres fires, no les tinc totes apuntades, però crec que anem a totes les fires, tenim agents que estan en tots els jocs i col·laborem en tour com és Volei Tours, que ve a Alemanya, que ve a, que ve a Anglaterra, amb nosaltres, perquè tenim ací operatives d'hivern que xafen l'arena tot l'hivern, per exemple, tenim aquesta, però estem treballant en atraure altres. Atraem congressos, hem tingut de bonsais, hem tingut el de FADE, que tenim habitualment. Són congressos que es fan en febrer, no sé, tots els hotels tancats, a la millor no són tots els que estan oberts, però a lo millor, hi ha que treballar un poquet més, i sí, estem treballant negociant en turoperadors. Fem accions eh, de dinamització de ciutat i platja. Eh, quin tipus d'accions? Doncs pues bé, bueno, visites a la ciutat en Falles i Setmana Santa, al Grau de Gandia en estiu, perquè valorem el Grau de Gandia, trobem que és un espai que està de moda i que té molta inversió a fer en ell, 31 milions, la inversió és de 31 milions aproximadament entre el centre de l'Institut d'Oceanografia eh, els tinglaus que tenim a punt llicitant-se eh, bueno, i més correcte és el Club Nàutic eh, que ara mateix hi ha una inversió directa d'uns 9 milions d'euros i tot això està ara bullint i eh. entonces ens interessa reforçar aquest grau de gandia. dia. però també recolzem i donem suport als esdeveniments gastronòmics com és la Fideuà? Sí, eh, una Fideuà eh, que organitza l'associació Fideuà i que nosaltres donem recolzament l'altre dia ens parlàvem eh, és que heu reduït aquest conveni, sí, el conveni sí però no el recolzament i la feina Eh, una cosa és el conveni i l'altra és tota la promoció que va al voltant d'això so, i hem fet un esforç per anar-nos a València a presentar-la i per a que vingueren més periodistes de forma més internacional i que estigueren tots allí, fer una presentació professional de la Fideuà. Parlem de més gastronomia, l'Albergina, el tastagandia que vindrà en setembre, moment, tornem, desestacionalitzador, fidelitzador, abans de que els xiquets se'n vagin a escola volem donar-los la nostra gastronomia, productes de la terra i explicar-los el que és Gandia, la seva essència. Parlem de foment de productes, pues anem a parlar del producte LGTB, que anem a, assentar en la red de diversitat, de, la red de destins per la diversitat. Estem treballant en un nou plec de xarxes i una nova organització de web, que en breu veurem alguna cosa. També tindrem una newsletter que podrà fidelitzar que treballem junt a l'associació hotelera. Eh, el PDTI, anem a presentar-nos a l'ajuda PDTI, Plataforma de Destins Turístics Intel·ligents a nivell europeu, això va permetir-nos treballar en la plataforma Smart City, que ara treballa serveis bàsics, que és la base, un poc, de que tot estigui asseat i arreglat, i això que també dir serveis bàsics que treballarà més aquest estiu i que té tota una campanya preparada, que hem treballat de la mà del sector, però bé, PDTI, Smart City, anem a treballar verticals que ens parlen de l'impacte que tenen els esdeveniments dins de la ciutat, tant els esdeveniments que generen en diners públics, com és que ells fan en la, en, la, en la xarxa econòmica de la ciutat. Tenim tres PSTs en marxa. Eh, a banda dels PSTs, que no vaig entrar a totes les accions que tenen els PSTs, sols, no sols en patrimoni, sinó en la zona del Grau i en la zona de la platja. El Departament de Cultura està treballant en que tot el que és cultura, tot el que són esdeveniments culturals, acaben siguen productes turístics. És una, el binomi cultura-turisme, igual que el binomi eh, turisme-esports, crec que està funcionant. Podríem dir que turisme és la matèria més transversal i des d'ahir ho treballem. Ho treballem en patrimoni, ho treballem en serveis bàsics, ho treballem en esports, ho treballem en cultura, ho treballem en urbanisme, com dia, Tinglaos, Institut d'Oceanografia, eh, la Marina Club Nàutic, eh, Plataforma Smart City... No sé si es pot fer més. Eh, senyor Millet, un llarg llistat el que està plantejant la, la senyora Sendra. No sé si és del... Li agrada a Vox o no i i la diversitat en la que està se però en qualsevol cas ¿No puede negar que está, está trabajando? Eh, yo no niego que la señora Balbina haga lo, lo que, todo lo que pueda. En fin, entiendo que es una profesional, pero entiendo que es insuficiente porque no se le ponen los medios adecuados y creo que la infraestructura actual del ayuntamiento no está preparada para esto. Eh, hablaba la señora Alicia de que el concepto de desestacionalización es un concepto ya desfasado. Pues me temo que no lo es porque, eh, como he dicho antes, habida cuenta de que Bruselas no suprime... Eh, todas las actividades que teníamos o todos los sectores económicos que teníamos, como era la industria, nuestro sector pesquero o la agricultura, pues necesariamente tenemos que alargar una temporada turística que tradicionalmente ha sido de dos meses. Entonces, eh, al alargar esa temporada, nos vemos en la situación, en la tesitura, de que tenemos que hacer un esfuerzo que antes no hacíamos. Y ahí raica, radica el problema. ¿no? Eh, desgraciadamente... Insisto, no tenemos esa infraestructura por parte del ayuntamiento para, en definitiva, solucionar ese problema y esto nos aboca a una situación... ...habida cuenta de que tenemos todos esos sectores... ...que he mencionado en situación de ruina... ...de cada vez más pobreza, más impuestos, menos libertad... ...que en definitiva es la Agenda eh, 2030... 20, ...que eh, pre, preconiza eh, Bruselas... ...una agenda que en definitiva supone que... ...bueno, pues los, los, los ciudadanos cada vez... ...van a tener menos libertad y menos dinero... ...de todas formas me gustaría mencionar... ...que el Ayuntamiento de Gandía también... ...muestra una actitud muy poco o nulamente reivindicativa respecto de Madrid, porque, por ejemplo, eh, podemos ver qué pasa con las infraestructuras, que no se mueven en absoluto, es decir, tenemos un déficit de infraestructuras eh, tradicional, tenemos el problema de cercanías eh, del tren Gandía-Valencia, es un... Problema que cada vez es más grave. Nos faltan vagones, nos falta una doble vía, nos falta un trayecto directo gandía Valencia y, sin embargo, no se le pone solución a esto. Nosotros pedimos en su momento, en una moción presentada en el Ayuntamiento, la condonación de la deuda. Una condonación que, en definitiva, venía al, al, eh, al, en el tema de que, bueno, pues si se le perdonaba a Cataluña, ¿por qué no se nos iba a perdonar a nosotros? Es decir, una deuda que, en definitiva, nos está lastrando y está impidiendo que por ejemplo tengamos eh, un transporte público de calidad cosa que en Gandía no tenemos y luego eh, esa deuda eh, está en relación con los impuestos que venimos pagando y que tampoco es un tema que se ha solucionado en estos seis meses unos impuestos que son eh, como he dicho otras veces un 60% más caros que en el resto de España por ejemplo eh, que, que de Madrid es decir Madrid paga eh, un, un 60% menos de lo que pagamos nosotros claro es entiendo que es injusto que los ciudadanos de Gandía paguen eh, los desmanes económicos que han cometido gobiernos anteriores y también creo que es injusto que los sucesivos gobiernos no sean capaces de solucionar este problema entiendo que los ciudadanos de Gandía están aguantando esta situación con estoicismo pero evidentemente cuando cada vez que viene el recibo del IBI es como si viniese otra hipoteca entonces eh, creo que eso es algo que debería de afrontar el ayuntamiento y no hacer un plan a largo plazo para pagarlo en 75 años en cómodos plazos No, habría que solucionarlo de una forma más rápida ¿En qué se ocupa, por tanto, el ayuntamiento? Bueno, pues, como ha dicho eh, la señora Izquierdo, entiendo que, sobre todo, en entretener a la gente, es decir, es un poco el pan y circo, eh, es el, de, bueno, pues tener ocupada a la gente con grandes acontecimientos, se nos da una visión de Gandía como si se tratase en una gran ciudad, pero luego, en realidad, las políticas son muy reducidas, es decir, son políticas de corto alcance, son políticas, como, bueno, por así decirlo, de pueblo, ¿no? Y en ese sentido también entiendo que existe un engaño. Luego existe un autismo respecto de lo que está pasando en ciudades cercanas a Gandía, es en decir, fin, no, no, no queremos enterarnos de lo que pasa, por ejemplo, en Denia, no queremos enterarnos de lo que pasa en cullera. nos están superando estas ciudades, pero como digo, en fin, bueno, pues eh, eh, tenemos una situación de autocomplacencia y parece que todo lo que pasa en Gandía sea lo mejor del mundo. Estem parlant, en qualsevol cas, senyor Izquierdo, de el que fa l'Ajuntament la, de Gandia per afavorir aquesta qüestió del, del tema del turisme, però també és necessari, no? ixe ixe binomi de, de poder treballar juntament en el sector, precisament. En la, la part privada, la inversió privada també és molt important no? en aquesta qüestió. Sí, tu mira que la primera intervenció és per dir que l'Ajuntament de Gandia no fa res, no té programa d'activitats, no fa absolutament res, està inactiu, està paralitzat, i la segona intervenció és per a dir que fem tantes activitats que l'únic que fem és eh, tindre la gent entretinguda com companyir circo. És a dir, ja és el, el resum total. Si vostè conforme li anem contestant nosaltres i se dona compte efectivament de les clavades de pata que fa, va modificant el seu discurs conforme el programa va, va avançant. Però efectivament la pregunta que me feies és, és certa. Al final jo crec que treballem des de, sobretot molts departaments, amb, am el sector privat. Nosaltres sempre hem dit que la col·laboració público-privada és molt important. És de veres que l'Ajuntament marca una estratègia. Jo crec que ho explicava molt bé la regidora de Turisme, no, ha, no des d'un punt de vista del curt terminisme, sinó una qüestió estratègica quatre a anys, nivell de que és quatre anys. Vegem-la ja parlava dels plats de sostenibilitat turística i dia jo no us vaig a posar més al detall perquè ha comentat moltíssimes coses però és molt important perquè van a modificar i són inversions que venen dels fons europeus i anem a millorar el que són els centres d'interpretació en aquest cas, per exemple, de la cova del Parpalló Borrell la mateixa accessibilitat als elements patrimonials de la ciutat la millora en les zones d'ombra del passeig marítim eh, en els accessos a infraestructures a la playa per millorar justament que siguen més amables i més sostenibles, etc. A banda de... Eh, de vincular també tot el tema del comerç i del turisme a la qüestió de la digitalització, de millorar també el que és el producte en destí quan ho planifica. Parlàvem també de que la gent no planifica. Mira, jo convido a que obriu la pàgina Visit Gandia. En Visit Gandia tu entres, tens totes les activitats, pots reservar totes les coses, les pots comprar, tens recomanacions, toques a l'oficina de turisme... És a dir, no és cert que una persona vinga així i no sàpiga què està fent. És que n'hi ha un munt de recursos que justament també s'estan millorant. I com no, per part de les agències, per part de les empreses que es dediquen a fer visites a la ciutat. Doneu-se compte que si, torni a dir el mateix, si entrem a la pàgina Visit Gandia, vols planificar una visita al patrimoni de la ciutat o als espais naturals, tens també la informació de les mateixes empreses locals que ho poden realitzar, és a dir, el mateix Ajuntament ja fem promoció de totes elles perquè la gent també tinga la llibertat de poder contractar a qui vulgui, perquè el nostre objectiu no és economicista com a Ajuntament, sinó que se coneguin i que siguin les mateixes empreses les que puguen gestionar el seu producte i el puguen fer. Jo crec que la comunicació amb el sector hoteler, eh, hostaler, Eh, les empreses, les agències, eh, les empreses mateixes culturals, fins i tot les que fan animació cultural, TASOX i la resta de perfils, és molt, molt bona i ens anem nutrint un poc els uns dels altres a l'hora de fer la programació. I ho torno a repetir. Quan jo dia que el concepte d'estacionalització està de moda, el que vull dir és que uno no pot agafar un sol producte i voler col·locar-lo tots els mesos de l'any. El que té que fer és creure en la riquesa de la seva ciutat, perquè jo no he dit que no sigui important la platja, vostè faig interpretació perquè els encanta agafar aquestes coses i pegar-los la volta. Jo el que he dit és, i a més vaig a tornar-ho a repetir, i si no la gent, com el programa se penja en YouTube, pot tirar darrere i tornar a posar la frase, he dit, la platja de Gandia és una de les joies de la corona de la ciutat. Torna a repetir, perquè a més ho crec, però efectivament, moltes vegades fer moltes coses vinculades al sol i platja, al sol i platja tenen eh, una perspectiva i tenen un èxit determinat en la temporada de sol i platja. I el que hem de fer és fer moltes altres coses i creure en moltes altres capacitats de la ciutat en les altres temporades de l'any, que moltes, per cert, se realitzen en la platja, però no necessàriament estàs banyant-te prenent el sol a 3 graus de temperatura en desembre. Fem altres coses i ahí que entra la gastronomia, el patrimoni cultural, el patrimoni natural i molts altres esdeveniments i congressos que se puguen realitzar. I mireu si han fet un esforç des del govern, que jo sí si pense que l'hem fet, que en guany, per exemple, la temporada turística, recordeu que la vam iniciar el 15 de març i que l'anem a tindre fins al 15 d'octubre. O sigui, sea, mireu el que estem fent, estem ampliant el que és el concepte de temporada turística. Les dues oficines de turisme de la platja de Gandia estaven obertes el 16 de març. Pràcticament el 70% de les passarel·les ja estaven posades. Pràcticament la total dels xiringuitos eh, estaven ja en funcionament. El servei de socorrisme de la platja el vam iniciar el 15 de març, pensant justament en aquest moment que venia el pont de Pasqua. O si vos te me parla de promocionar la Semana Santa o les falles de Gandía como a de interés turístico nacional que están les dos ya declarades, no les anima a vender el 1 de agosto. clar que anem a fer promoció perquè les fem i aprofitem justament l'estiu quan els hotels estan més plens per fer promoció de les activitats que tenim la resta de l'any, però unes són en març i l'altres habitualment, o en març o en abril, per tant també hem de fer tota aquesta promoció turística en els mesos que els toca. Només a acabar l'estiu tenim una altra de, jo crec que de les grans jornades que fa uns anys es van posar des del departament, que és les jornades gastronòmiques de la Cigala de Gandia, que elles van arribar primer, ara teníem les de l'Albergina que comencen un poc la temporada i així, així les anem ampliant. Les fires que s'han realitzat de veïns d'ocasió que també les estem realitzant en este cas a la platja de Gandia fora del que seria temporada turística el que jo vull dir amb això és que si algú ve i me diu de manera demagògica que se pot fer més jo li diré, clar que sí però encara no l'he escoltat a vostè senyor Manolo Millet dir què faria a vostè si fos el regidor de turisme i encara no l'he escoltat a vostè tampoc dir què faria a vostè si seria el regidor de turisme i després també li dic, a mi m'encantaria que alguna vegada vostè explicara què és l'agenda 20 perquè vostè la cita en tots els discursos que fa i crec que no sap ni definir exactament el que és. Si vol després ho intenta i si no jo i ho explique. perquè vostè és un mantreta que té ahí clavat i l'agenda 2030, l'agenda 2030, i se queda ahí. Jo no sé vostè què és això, però l'Agenda 2030 és un pacte de tots els eh, països que conformen la Unió Europea justament per a treballar la prosperitat, per acabar la fam en el món, per implantar la pau i la justícia des dels termes de la sostenibilitat. Dubte molt que jo vostè estigui en contra d'aquestes coses, però vostè ho gasta i com si una mena de dimoni estrany que jo no sé molt bé què significa. En tot cas, si vostè, vostè me vol explicar després què és la seva visió de l'Agenda 2030, perquè igual és que ni ho sap, li ho han apuntat ahir i la molla cada vegada que parla de qualsevol cosa. Senyor Ronda, la senyora Izquierda ha posat un penal que és necessari llançar-lo. Eh, què faria vostè si fora, tinguera Eh, això, la delegació de govern, en aquest cas de, de turisme. A veure, nosaltres eh, hem vingut a parlar del primer semestre de turisme i no a parlar de l'inici de la temporada estival a portes de, de juliol i que tots sabem que la nostra platja en la temporada estival tira, treballa arriba a tot el món, és tendència, és notícia, la gent se la disfruta, no només els turistes, sinó també els ciutadans de Gandia. Això ho tinc clar. El que passa és que així el que vinc a discutir, el que vinc a discutir no, o a plantejar és què és el que ocorreix en els altres sis mesos quan arriba, com ha dit Alicia, a octubre, i ho ha dit, pues, el calendari va des de març fins a octubre. Estem parlant d'aixòs 6-7 mesos Sol és de faena, que aquesta platja està consolidada i en eixos eh, mesos sí que treballa. Jo el que em preocuparia és de com eixa dinamització, desestacionalització, fidelització, eh, la tinguem que portar a, a terme, ¿no? la tinguem que portar endavant. I ha de treballar-se-la. Així l'hoteler, l'empresari, l'autònom, el, hoteler, el, el autónomo, lo que vol és treballar. O a sea, ell el que vol veure és que eh, receixi els seus ingressos, paga els seus impostos, paga les seues factures, eh, paga tots seus gastos fijos que tinga i després el rebalset que queda en la butxaca per a poder seguir endavant. Val? Eh, això és el que jo vinc a discutir i a plantejar així. No es tracta de que si jo sóc el regidor o no sóc el regidor, així el que estem és per a que cada partit polític, cada grup polític, eh, aporte les seues idees i deixes poder-se treballar pues bé conjuntament, per què no? Eh, jo no vinc a fer la demagotxa, jo el que vinc és a intentar que eh, el nostre turisme segueixi creixent i no segueixi sé estancat en aquests mesos que tan difícils són, on s'amaga el sol i, i no se veu la, la platja de Gandia. Està clar que el turisme és eh, un àrea transversal, ja no només el turisme, l'esport, la participació ciutadana, eh, tot, tot el que n'hi hagi dins de, de l'Ajuntament, totes les, les consex són transversals, la joventut, tot. Però eh, tenim un cas especial, que és la, la, la platja de Gandia, que eh, en invern fa molt de fred i eh, no s'està fent pues, lo suficient perquè n'hi hagi una seguida eh, en matèria d'activitat eh, en, en, la platja i, i ja vos dic jo que no sóc l'únic que ho pensa, és es que més, més eh, ciutadans, més persones ho pensem. Què és el que passa? Per què no se treballa? Portem 40 anys a Xina, està clar que ha anat evolucionant, jo no t'ho dic que no. Mm. I igual que nosaltres, de l'11 al 15 també vam intentar fer el millor que vam poder fer per a que la platja estiguera. Se va anar a fires, se va firmar en turoperadores, se va fer d'ambaixadora a la Fideuà, tot l'any la Fideuà estava per per qualsevol eh, ciutat, inclús país. Tot tenia eh, aquest estudi no? o aquestes accions mediàtiques de màrqueting que poguera també fer d'ambaixador i que la gent vinguera a Gandia a tastar la fideuà. Hotels, a lo millor se tendria que fer majors eh, comunicacions o reunions en lo que és la part hotelera per a poder treballar si arribar a, a Estimant grans idees eh, per a que la platja estigui funcionant. No soles vale, clar que en Sant Joan pues, per fer la promoció de, de uh, la nit de Sant Joan en la platja ja puc vendre aquestes set habitacions, home, normal. Si és que vull dir que estem a portes d'obrir la, de, de obrir, eh, la temporada estival al 100% i jo encanta de la vida que els hotels de treball estiguin al 100% en l'ocupació, però creguem que hauria de fer-se més. Si fos regidor, pues ja li dic a vostè que intentaria de que n'hi esguera dinamització en la platja de Gènere d'Invern, siga en major conveni de turoperadors, trencant més cuernos per a aquests turoperadors, porten a turistes en, a la ciutat de Gandia, no sols que visiten la platja, sinó també la ciutat, que coneguen la gastronomia, que coneguen el, el patrimoni, el paratge, tot el que es vega envoltat en aquesta en transversalitat que hem parlat d'àrea. Eh, els eh, els musicals, que no sols se concentrarà ara mateix tres, inclús tres festivals en la temporada estival, que intentaran d'alguna manera arribar a una col·laboració i que la platja de Gandia funcionara també invern en la part musical artístic de la ciutat. Tenim artistes locals que estarien encantats d’estar també actuant en la nostra platja en invern. Arribar i també parlar en desir a fort, eh, vorre més accions, no soles les que ja so estan consolidades, que sí la vaxina, la cigala, el tasta, la, el concurs de la fideua. Mm -hmm. Anem a més. Anem a col·laborar a més. Què podem explotar en la ciutat? I, i també està clar que té que vores també la part esportiva, que vinc defendent-la també, de que és eh, un gran eh, binomi que dona riquesa a la ciutat i a la platja de Gandia. Però escoltem, pues, eh, no vinc a fer la demagotxa, però sí a dir que fa falta molt més per a que la, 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 la part de turisme no es funcioni en estiu en Sandra, parlàvem abans de, de que són uh, models, no es tracta de copiar, però allò que està fent-se bé al, al nostre voltant, sigui a Benidorm, Cullera, Dénia, o sigui a, a o Sebastopol, sigui, la qüestió és allò que està fent-se bé, d'alguna manera també ha d'adaptar Està fent-se, sin Sandra? Jo penso que estan fent-se moltes coses bé. I penso que la platja no està abandonada. I penso que cada vegada treballem en que hi hagi més activitats d'hivern perquè els mateixos ponts ho duen, perquè les mateixes festes ho duen, i de fet podríem parlar, després de que presentem la dinamització d'estiu, que la farem el dia de 9 de juny, que la presentarem en societat, ja dic, perquè siga un pla a diversos anys, que qui vinga darrere, si li apeteix que continuï en ella, ojalà ens isca també a la primera que tot, eh, que tot vagi bé, però sí que és cert que, que bueno, que tenim que treballar, sempre es pot treballar més, sempre es poden fer més coses, però anem a treballar l'essència de la ciutat, les polítiques de poble, que estava dient -me. jo pense que les polítiques de poble o la part més essencial de la nostra ciutadania és important que es quedi i que, que es treballi per a la fidelització del públic. Com? Què anem a fer i quan parlem de dinamització d'estiu què farem? Contar-los el que fem la resta de l'any, contar-los el que som, traure les nostres festes al carrer, traure les nostres festes a primera línia, no perquè es queden en estiu sinó perquè vinguin a hivern, perquè l'estiu ja està consolidat. De fet, si busques una habitació des de fa tres mesos, no la vas a trobar. No estem treballant en el màrqueting online d'estiu, estem treballant en el màrqueting online a partir de novembre, perquè estem treballant el màrqueting online, perquè estem treballant l'agenda i perquè ja estem fent molta feina a llarg plaç. Eh, perquè estem combatint pel tema de l'inserso, que l'inserso al final és un tema de preus. Sempre ha sigut una empresa externa, el que l'ha dut normalment des de Benidorm, acaben siguent les empreses que tenen allí seu, però sí que és cert eh, que és un problema de preus preus principalment i que s'està combatint directament amb el Ministeri. De fet, l'alcalde de l'altre dia es va oferir a poder acompanyar el sector turístic i anar i parlar en el Ministeri i lluitar això, com s'han lluitat les infraestructures, com ara dins del que podem, hem anat a parlar, no podem fer un ave de repent que vinga així, però sí que tenim un intercity al dia que va i que torna a partir de l'1 de juny i fins al 20. Estem parlant de 3.400 places de tren en estiu. Eh, no sols la dinamització s'està treballant, és que s'està treballant tot. I pense que la platja no és sols de l'estiu, és de tot l'any. De fet, vam anar a Fitur a parlar de tot el que podíem aprofitar d'eixa platja i de tota la ciutat. Tota la ciutat pot treballar paral·lelament. Eh, el patrimoni pot treballar paral·lelament. La cultura pot treballar paral·lelament. La música pot treballar paral·lelament. Normalment, aquests festivals que tenim sempre volen vindre d'estiu. Per què? Perquè el temps, perquè la meteorologia acompanya. Però ja anem buscant, anem buscant eixes, eixes formes per treballar platja i ciutat de forma paral·lela, perquè tenim una platja que ens permet en desembre estar dins de l'aigua, preparant eh, triatlons, es permet estar caminant al sol i es permet tindre uns 350 eh, dies de sol a l'any. Pot ser que no sigui el més idoni per a clavar-se dins de l'aula i passar fred si no porta un neoprè, però pot ser que sí, sigui el que fa moltíssima gent, que és prendre el sol caminant per la platja i disfrutar, gaudir d'aixa platja, que pense que es pot gaudir to tot l'any, i en això estem, en turoperaors. Grans turoperaors, pues arribem on arribem, en les places hoteleres que tenim. Eh, què passa? Que les grans grans turoperadors que arriben i que el porten un xàrter necessiten una gran quantitat de places i estem treballant en que hi hagi més places hoteleres, treballant junt a les places hoteleres que tenim, de fet portem operatives que són assequibles perquè no podrien clavar-los un xàrter de repente i dir, ara no, apanyem-nos, no, no, anem a treballar planificadament. Ara hem tingut operatives d'esport que han deixat un impacte eh, molt bon. La ciutat, 6.000 pernoctacions, per 10.000 7.000 pernoctacions... Eh, crec que no deixem de treballar goteta a goteta tot el que podem aprofitar, tots els productes, producte gastronòmic, producte LGTB, quin ens falta? Pues és que es falta el treballarem, perquè volem que la platja i la ciutat vagin en paral·lel, que és la faena que es va encetar en 2015 i que va començar el CICTEB, el sistema de qualitat en destins i per la qual treballem en una sèrie d'empreses, intentem treballar, no parlem quan recomanem a algú, no li recomanem qualsevol cosa, li, li recomanem les nostres empreses, eixes empreses que treballen junt a l'administració i que ja fa temps que treballen en paral·lel i units per una destinació única. I amb aquesta intervenció, senyora Cendra, eh, posem punt i final a aquesta eh, segona ronda. Se n'anem a publicitat i tornem ràpidament ja en aquestes conclusions. de forma molt ràpida perquè ja estem en l'última última part del de programa de huit de l'anàlisi referit al, al tema turístic. anem ja en les conclusions en format eh, titular, senyor Millet. Bien, la activitat desplegada per l'ajuntament és clarament insuficient. Gandia encuentra en una situació de decadència econòmica i de cada vegada més pobresa i lo lamentable és es que no se ve una expectativa de futur real. Senziedo, sí, titular. Jo crec que és evident que l'oposició s'ha quedat en eixem mal parla, que alguna cosa queda i perd l'oportunitat un programa més i una vegada més i ens quedem esperant les propostes que vostè faria per millorar aquest desastre que fa el govern. Al final el mantra és no és suficient, jo faria més, i el que fa al final és fer la llista del que ja fa el govern i senzillament dir jo faria més. Nosaltres eh, seguim treballant, jo crec que de manera molt estratègica, en aquest moment la platja de Gandia i la ciutat de Gandia està preparada des de la seva perspectiva turística del 15 de març al 15 d'octubre en totes les activitats al llarg de l'any i la regidora de turisme, com molt bé dia la regidora, compta amb el suport de cadascun dels regidors i regidores d'aquest govern. Senyor sí, no, Tandà, conclusions. Bé, pues, eh, crec que el que queda clar és que sempre així se parla de quan és el moment de la temporada estival i d'obrir les portes de la temporada estival. És l'única bandera que sempre hi ha. Eh, després, el que són els altres sis mesos de l'any, eh, se deuria d'estar dinamitzant i fent una desestacionalització de la platja òptima i real i a dia de d'avui el que queda clar és que no està siguent de Gina, que deurà que treballar-se, n'hi hauria que fer molt més, això està clar, i que les nostres propostes no n'hi ha dia que no fem alguna d'aquelles, siguen estos debats en altres encontres on diguem de quina manera podria funcionar el turisme en la ciutat. I senyora Sandra, té vostè la paraula i l'última aportació. Pues jo pense que treballem en equip, pense que treballem a llarg plaç, pense que treballem bé, pense que estem en la línia i per suposat acceptem qualsevol aportació que ens puga sumar a tot això i pense que és molt important eh, treballar la gandia destinació en essència, la gandia destinació de tot el que fem perquè no necessitem inventar-nos una gandia per a vendre-la. Buscarem i busquem i treballem en activitats que puguen estar tot l'any tant a la platja com a la ciutat i que les sinergies entre platja i ciutat vagin unides perquè al final la destinació és una, que és Gandia, i treballem per ella d'una forma, jo pense que sostenible i que puga ser una mm, desestacionalització, fidelització, diguem-li com vulguem, real, on la pròpia societat de Gandia estiga inclosa, que és l'única forma, i que estiga compromesa, que és l'única forma de que tot això vaig endavant i continuï, i pense que estem en eix camí. Estem en eix camí i posem ja punt i final del programa d'avui referit a la qüestió turística del senyor Millet, senyora Sandra, senyora Izquierdo i senyor Ronda. Moltíssimes gràcies per les seues aportacions una setmana més a si l'anàlisi. Ho deixem així i esperem la setmana que ve, en l'anàlisi.